Bona tarda, espectadores i espectadors. Com que ens heu preguntat tantes vegades i reiteradament què és cabareta, us ho explicarem. Cabareta necessita una bona base. Portem molt de temps preparant-la i així que la tenim i només ens falten els ingredients. Un músico. Un músic, molt bé. A mi m'agradaria un músic actor. Un músic actor. Un director? Ens faltem nosaltres. Una morena y una rubia, hijas del pueblo de Madrid. Bueno, yo soy de Barcelona, per això porto la barretina. Porque te haces la rubia. A veces me hago un poco la rubia, Bàrbara. Un director necessitem. Venga. Joan Maria, seguro? I Bernades. Ideal. A mi m'agradaria que hi hagués música, música. Una mica de música. No te pases que nos va a quedar un musical y no queremos un musical. No, que no tenemos nada contra los musicals. Ai, a mi m'agradaria molt cantar. ¿Ah, sí? Sí, em faria molta il·lusió. Toma. A veure si funciona. Perfecto. Hola. Venga. ¿Y hacemos participar al público? Sí, Venga. fem participar al públic i que hi hagi una mica de picant, una mica de cuixa i una ¿Tienes el mica tapón puesto? Da igual, soy un poco rubia, nena. Vols que t'expliqui la història d'en Jan Petit? Vinga. En Jan Petit quan balla, balla. Molt bé. I poseu una mica de sal. No, Bárbara, que no salgas. Sal, ponemos un poco de sal y un poco de azúcar y un poquito de ácido. Humor ácido. Con cariño, todo con cariño. Molt bé. I una cosa que és molt teva, Bàrbara. Humor negro. L'humor negre. Sí, senyora. I a mi també m'agradaria fer coses sèries, serioses, Bàrbara. Vale. Serioses. Però el més important de tot és que hi hagi... Alegria! Viva l'alegria!